Premià necessita propostes valentes. La qualitat de vida de les persones grans ha de ser un repte a assolir per a un ajuntament d'importància, de vital importància. Necessiten un reconeixement i, a més, assolir i treballar perquè totes les seves necessitats estiguin cobertes. Aquí a Premià, concretament, l'equip de govern no ha fet gaire cosa per donar resposta a aquestes necessitats. Pensar que Premià, un municipi de 30.000 habitants, i no tingui un centre de dia. La prioritat vers la gent gran hauria de ser trobar i buscar tots aquells recursos que foren necessaris per millorar la qualitat de vida d'aquest col·lectiu. Tenim i som conscients que les persones grans són persones vulnerables i que en aquest sentit necessiten tot el nostre suport, tota la nostra ajuda. Vam proposar un bus urbà que serveix perquè les persones amb mobilitat reduïda o persones grans que necessiten anar als centres assistencials del nostre poble i poguessin tenir-ho fàcil per accedir, vull dir, de punta a punta de Premià. Vam proposar i impulsar el projecte Rades. El projecte Rades que té com a objectiu aquest concepte que tenim de poble amable, de poble que ens cuidem uns als altres, és la xarxa que pretenem que existeixi en el nostre poble. Soc la Paquita, formo part d'aquí de Premianenca i soc candidata a les municipals del nostre poble.